Molts curiosos en la primera tarda d'obertura de l'expo que Ironman Barcelona instal·la al passeig de la Garbí de Calella, centre neuràlgic de la competició que tindrà lloc aquest diumenge amb la participació de 2.700 triatletes. Marques líders en el sector i establiments del territori repeteixen en aquesta cita que el serveix de parador pels seus productes. Locals com ProRunners, especialitzada en material esportiu i groga prevenció, o la malgratenca Medbikes, dedicada al lloguer de bicicletes i que ofereix assistència mecànica mecànica, als triatletes de l'Ironman tampoc hi ha faltat Nutriesport, empresa argentonina líder en nutrició esportiva. És un event important, molt important, amb molts participants, per tant, bueno, és, un, és un bon event per donar a conèixer el producte, eh, perquè coneguin també qui és NutriSport. i bueno, de fet la fàbrica està argentona, vull dir que també és obligat per nosaltres estar aquí cada any. Hi ha molt d'estranger, llavors eh, tampoc coneixen molt a fora el que diguéssim, els que són nacionals sí que sí que s'acosten i pregunten doncs, quins nous sabors hi ha o si, si ens coneixen ja, no? Eh, pues, esto para qué sirve o esto otro mira mejor eh, según la dieta que tome, tal, pues bueno, preguntar, sí, o sea, hi ha gent que, que, en sap. Primer per promocionar la botiga i col·laborar amb la marca Ironman, que està fent una gran tasca esportiva aquí a la ciutat de Calella, i bueno, ...i sempre estem apujant a tots els esportistes del poble. Avui és la inauguració, sí, va passant bastanta gent, suposem que demà i dissabte serà a tope. A pocs metres de l'Expo hi ha les carpes de la recollida de dorsals... ...i registre dels participants. Els voluntaris de l'Ironman, molts de Calella que ho són... ...des de la primera de les edicions del Triatló Internacional, s'encarreguen de donar la benvinguda als participants... ...i realitzar un tràmit que hauran de fer tots els triatletes... ...que diumenge prendran la sortida. Més del 90% dels participants són de fora de l'estat espanyol i destaca un nombrós grup de triatletes procedents de Mèxic que aquesta tarda voltaven entre els estants. Han viatjat amb la seva entrenadora, Nori Gallegos. Venimos 130 y de, de equipo en bici triatlón somos 40. El año pasado dijimos eh, qué evento hacemos por equipo y estábamos entre este, Mallorca y un Ironman en Canadá. Hicimos votación y ganó Barcelona. Obvio. Tenemos un integrante del equipo que el año pasado lo hizo y nos lo recomendó mucho, entonces pues aquí estamos. ¿Era? Esperemos que a todos nos vaya muy bien, venimos sí. bien preparados y a dar lo mejor. Eh, pues soy de Madrid, vivo en Nueva York y es la primera vez que vengo a Barcelona, es mi segundo Ironman en, en total y vengo porque me han hablado muy bien y me han dicho que es muy rápido. ¿eh? y todos los que hacemos Ironman somos muy competitivos y queremos ir siempre muy rápido y entonces me dicen que es rápido, pues vengo. La inauguració de l'Expo per part dels responsables municipals i membres de l'organització donava el tret de sortida oficial a un intens, esportiu i festiu cap de setmana que entronitzarà els que creuin la línia d'arribada com a nous i noves homes i dones de ferro. Aquest és el repte pel qual fa molt de temps que hi treballen.